Bones! Avui us ensenyaré a jugar a Minecraft, Constructors i Biomes, un joc de taula basat en el conegut videojoc Minecraft. Espero que us agradi. Aquest és el mod de Minecraft. Mira, el que farem primer és donar-li el botó de preparar la partida. I això ho fa de tot automàticament, però jo us ho explicaré pas a pas. El primer que heu de fer és agafar totes les cartes i posar-les en una graella de 4x4. I a cada casella hi ha 4 cartes. Val? Aleshores, a tot el voltant del mapa posareu una carta d'objecte, val? I quedarà d'aquesta manera. Després, formareu el cub de materials, i això en el joc físic és més divertit, perquè teniu una estructura que heu de posar tots els cubs, i us ha quedat d'una forma així aleatòria. Val? No hi ha cap ordre de posar-los. Després us explico què són els cubs i tal. Després, pel que fa al jugador, cada jugador li donem un taulell. Ups, no sé per què aquest estava girat. I de forma aleatòria, cadascú tindrà el seu taulell, no importa. Val? Cadascú és diferent. I també li donarem una fitxa de jugador, que la posarem al mig. Va, estem jugant amb el jugador groc i amb el jugador vermell. Ups. Aleshores, en aquest joc, les caselles on es mouran els personatges són el que hi ha entremig de les cartes. Val? Això és una casella, això és una altra, i això és una altra, per exemple. Val. Llavors, cada jugador també li donem els seus 5 objectes inicials, que després també us ensenyaré, i simplement els barregeu, val? Que queden en una muntanya, i ens falta un comptador d'experiència, que no el veig. Val, aquest jugador sí que el té. I aquest jugador no el té. L'hem perdut. Va, no passa res. Agafarem aquest i el copiarem aquí. Això és el comptador de punts de victòria. Llavors el poseu a 0. Vale. I ja estem preparats per començar a jugar. Doncs comencem a jugar amb el David, que és el torn del David. I al vostre torn el que podeu fer són dues accions diferents de les 5 que teniu disponibles, que són aquestes d'aquí. I jo us les explicaré a poc a poc. Aleshores, comencem amb el torn del David i la primera acció que podem fer, per exemple, és agafar materials. Llavors, per agafar materials, ens anem al cub i quins cubs podem agafar? Podem agafar els que tinguin la seva cara superior lliure i dues cares lliures. M'explico. Aquesta d'aquí té la cara superior lliure, però no té dues cares lliures, només en té una. Però les cantonades, per exemple, té la cara superior lliure i té dues lliures, també. Llavors, per exemple, agafarem aquest i puc agafar dos cubs a la mateixa acció. Podria agafar ara, fins i tot, aquest, el de sorra, perquè també té el que es comentava, i ara també puc agafar aquests dos. Però m'agrada més aquest. Però us explicaré per què. Els agafo i me'ls enduc. Ara aquest és el David. Llavors, podeu tenir tants cubs com vulgueu. I això ha estat la meva primera acció. La meva segona acció del meu torn ha de ser diferent. Per tant, farem l'acció de moure, i moure podem moure dues caselles. Llavors, com us comentava, les caselles són sempre aquests forats que queden. Val? Si en algun moment de la partida això no hi fos, igualment segueixen havent-hi aquestes caselles. Val? Les heu de respectar igual. Llavors, anem a fer-ho. Una i dues. Llavors, a la casella on acabeu, totes les cartes que hi ha al voltant, els hi donem la volta. Els donem la volta. Ups, no, personatge no. Aquesta també li donem la volta, però només a la carta superior. Val? Recordeu que n'hi ha 4. I ja està. Aquesta és l'acció de moure, val? No us permet agafar les cartes. I aquest ha estat el torn del David. Anem a fer ara el torn de la boira. I farem exactament el mateix amb la primera acció. No, farem una cosa diferent, va. Mourem dues caselles també, com a primera acció. Moure dues caselles, una, dues. Fem la volta. I ara podem... Va, farem... La segona acció de la boira serà derrotar a l'enemic. Això ho podeu fer si esteu a una casella adjacent a un enemic, com a, per exemple, ara. Llavors, l'enemic aquest té 2 punts de vida. Llavors, com es derrota un enemic? Doncs anem... Aquestes són les armes que tenim ara mateix, val? Tenim les 5, tothom té les mateixes 5.
les barregem per si de cas. Llavors, cada cop que fem un combat, que és aquesta acció que estem fent ara, hem de treure tres cartes. Una, dues i tres. Aleshores, heu de comptar les armes que us han sortit, quants cors teniu aquí. Si traieu els mateixos o més que el que té el monstre, el derroteu. Si és menys, no el derroteu i es queda tal qual. Llavors, mireu que això són patates enverinades, no donen cap, no donen força, diguem, i aquestes ens donen tres cors. Per tant, hem derrotat l'enemic i ens l'enduem a la nostra zona. Ens el quedem. I després les armes les tornem a posar i les barregem. Llavors, com veieu, durant el joc heu d'intentar agafar més armes, perquè aquestes són molt dolentes. Llavors, el monstre, quan el derroteu, si hi ha un llamp, això us dona 3 punts de victòria. Val? I poden haver-hi més coses, però de moment només fem cas en el llamp. I ja està, això és el torn de la boira. S'ha mogut i ha derrotat un enemic. Mireu que aquesta carta no es torna a ensenyar fins que algú vingui i es mogui fins aquí. D'acord? Doncs acabem el torn i anem al torn del David. Un altre cop. Llavors el David, com a primera acció, farem una acció que no hem vist, que és la d'agafar una arma. Si esteu adjacents a una arma, la podeu agafar i la poseu en la vostra, a totes les armes que teniu i barregeu. Ah, això ha d'estar sempre barrejat o barregeu abans de lluita, el que vulgueu. I la seva segona acció pues serà moure'm, val? Em moc aquí, una, dues. També podria fer una i dues, eh? Prova professional al mig. I així mirem què hi ha aquí. Ara us explicaré què és tot això, no patiu. Vale, això és el torn del David. Li toca la boira. Pues té dues accions també. Va, agafarem del cub. Mira, agafarem aquesta d'aquí. I ara agafarem aquesta d'aquí, val? Perquè també té dues cares lliures, ara que l'hem alliberat. I ens escalem. Vale, aquesta ha sigut la primera acció de la boira. La seva segona acció serà agafar una arma, també. Agafarem aquesta arma d'aquí. La posem aquí i barregem. Vale. Li toca al David un altre cop. Va, posa el David. Vale, doncs mira, anem a fer l'última acció. O sigui, sempre teniu 5 accions disponibles, les hem vist totes menys una. És l'acció de construir. Si esteu adjacents a una casella de terreny com aquesta, mireu, aquest és el cost en materials que hem de pagar per poder construir això. Llavors, és fusta i pedra, no? Anem a mirar. Val? Tenim la pedra, però no tenim la fusta. Però, per sort, aquests són els blocs d'esmeraldes que són comodins. Llavors, podem gastar la pedra i aquesta com si fos una fusta i això ho tornem, però no ho posem al cub, val? El cub es queda així ja, el descartem sí, del joc, simplement. I amb això agafem aquesta carta i ara la podem posar a qualsevol de les nostres zones, val? Hem de tapar una d'aquestes. Llavors, això no us he explicat encara, però bueno, anem-la a posar, per exemple, aquí, val? Al mig. I ja està, ha sigut el torn del David. Ens hem mogut i hem construït. No, de fet, hem fet la primera acció, construir. No, ens falta una segona acció, perdoneu. Segona acció, agafarem materials, ja que n'hem gastat. I agafarem l'obsidiana i la sorra. Anem al torn de la boira. Ja veieu que els torns són ràpids, heu de fer dues accions només. Doncs la boira què pot fer? Doncs aviam. Doncs podem fer una i dos caselles. I revelem aquestes tres. I com a segona acció, vinga, construirem. Construirem aquesta d'aquí i passa una mica el mateix. Val? Aquesta demana sorra i pedra. La sorra no la tenim, però farem servir el bloc d'esmeraldes com a sorra. I la posarem aquí. Ja veureu després per què ho he fet. Però ja està, és posar-la i ja està.
Vale, aquesta... hem fet dues accions. Hem mogut i hem construït una carta. Ara li toca el torn al David i farem un parell de torns més dels jugadors i ja quasi estarem, perquè no hi ha molt més. Us he explicat algunes coses concretes, però ja està. Doncs vinga, anem a intentar derrotar l'esquelet, que sempre va bé. Llavors, barregem les nostres armes, per si de cas, i traiem 3. Una, dues i 3. Doncs hem tingut mala sort perquè hem tret 2 patates i un cor. I l'esquelet té 3 cors. Per tant, no el derrotem. Tornem a deixar les armes i ja està. És com que hem perdut aquesta acció. Segona acció. Doncs anem a moure'ns. Anem a agafar armes, no? Una i dues. Revelem això. Uf, dinamita. I ja està. No es puc agafar aquest torn, eh? Perquè he fet la meva segona acció ha sigut moure'm. Per tant, li toca a la boira. La boira... Pues també estem una mica igual. Necessitem armes. Farem... Va, farem una. Us podeu moure fins a 2 caselles. Però us podeu moure menys, també, si voleu. De fet, us podeu quedar en el lloc, si voleu, i revelar el que teniu al voltant i ja està. Ens quedem aquí i revelem això. I com a segona acció, doncs agafarem una arma. Li toca el torn al David. Anem una mica més ràpid. El David primer... Doncs mira, agafarem la dinamita. Podria agafar l'altra si volgués també, eh? Però amb una dinamita en tenim prou. I la segona acció... Doncs agafarem materials. Tenim una esmeralda, que ja hem vist que són importants. I només per demostrar-vos, també podem agafar ja aquesta, per exemple, perquè segueix estant lliure. Aquesta no, perquè no té dues cares lliures, però aquesta sí. Agafem aquests dos blocs. I ja està, hem fet les dues accions. Hem agafat la dinamita i hem agafat materials. Anem al torn de la boira. I a veure la boira què pot fer... Mira, la boira intentarà derrotar l'esquelet. Fem una, dues, revelem aquestes perquè no les hem vist encara i intentem, com a segona acció, derrotar l'esquelet. Barregem. Una patata. Un arc. I un pic. Us explico aquestes dues perquè no les hem vist, perquè aquestes dues no són de l'equip inicial dels jugadors, val? Llavors, l'arc el que fa, tal com indica aquesta icona, és que podem treure una altra arma. Ens ha sortit una patata, però ens podia haver sortit algo millor. Llavors, si ens hagués sortit un arc, un altre, podíem treure una altra carta. Llavors, ja veieu que els arcs són bastant importants. I el pic, el que us dona, és que podeu agafar immediatament un cub seguint les normes habituals. Llavors, per exemple, mira, agafarem aquesta esmeralda, que ens l'ha deixat el David aquí, preparat. I ja està. Va. Llavors, hem tret 4 cors. I l'enemic té 3 cors. Per tant, l'hem derrotat. I guanyem immediatament 4 punts de victòria. 3, 4. I tornem a deixar les armes i ja està. Aleshores, hem acabat el torn de la boira, perquè ha fet les seves dues accions, però aquests enemics, això us ho explico ara, tenen aquesta icona d'aquí, que és l'icona de menjar, a Minecraft. Si li donem la volta a la carta, podem fer una acció extra. I aquesta acció extra sí que pot ser una de les accions que ja hem fet. O sigui, podem repetir acció. Podríem, per exemple, tornar-nos a moure. Val? Que no és com el torn habitual, que les dues accions que fas en el torn habitual no et permeten fer dues accions iguals. Llavors, ho fem només com a exemple. Li dono una volta en això i em moc. I me'n vaig... Pues me'n vaig aquí, per exemple. Val? Dues caselles. I li podria donar la volta una altra carta, per exemple, només per demostrar-ho, i m'amoc un altre cop. Llavors, la boira aquest... aquesta arma, espasa de diamant. La boira aquest torn ha fet 4 accions, si us fixeu. Gràcies a haver derrotat enemics, vale? Vinga, li toca el torn. Al David. Llavors, al David... A David, l'opció seria que anés a buscar l'espasa que acaba de trobar la boira, no? I anem a robar, va. Una, dues, i com el moure es revela això, també. I li agafem aquesta espasa. I la posem aquí
i barregem. Llavors, han sigut les dues accions del David. Val. Arribat en aquest punt, ja hem vist totes les accions que hi ha en aquest joc. Val? Només deixem explicar-vos només la dinamita. Val? Un segon. Traiem la dinamita i us l'explico. Si la trobem. L'última. Efectivament. Val. Imagineu-vos... Anem a posar un exemple, ara. Vale? Fem-ho així. Vale, imagineu-vos que estava lluitant amb un enemic. A veure si en trobo un. Vale, aquí. Això és una situació, eh? M'estic ja inventant els torns. Imagineu-vos que estàvem aquí i intentem derrotar aquest enemic i hem tret això. Doncs això, la dinamita, teniu dues opcions. Si no la voleu fer servir, doncs es queda aquí i ja està. Però compta com a 0 cors. Si la voleu fer servir, la descarteu del joc i compta com a 5 cors. Llavors, ara ens aniria bé per derrotar aquest enemic. Val? I ja està, la dinamita és l'última arma que em faltava per ensenyar-vos. La resta, doncs ja ho hem vist. Aleshores, això aniria... Bueno, ens falta... Perdoneu, ens falta aquesta també. Aquesta, quan reveleu aquesta arma, us donarà 2 punts d'experiència. És a dir, cada cop que feu un combat, si traieu aquesta, us donarà 2 punts d'experiència. Així que també està força bé. Val. Per què estem fent això? Que això potser hauria d'haver explicat també al principi. Nosaltres anirem jugant i construint i tot això, i arribarà un moment, val, que la primera capa del cub, que m'ho faci ràpidament, val, si us en recordeu, el cub tenia 4 d'alçada. Llavors, la primera capa, quan tregui aquesta casella, s'ha acabat la primera capa del cub. Llavors, en aquest moment, el torn, o sigui, el jugador que està fent el torn, l'acaba, acaba totes les seves accions, però passem a puntuar. Llavors, quan s'acaba la primera capa, es puntua la carta número A, que és aquesta d'aquí. Veieu que hi ha A, B i C. Llavors, la primera es puntua quan s'acaba la primera capa de materials. La segona es puntua quan s'acaba la segona capa de materials i la tercera es puntua quan s'acaba la tercera capa de materials. Llavors, cada una es puntua criteris diferents. En aquesta es puntua el tipus de terreny. Llavors, mirarem els terrenys que tinguem i puntuarem. Llavors, com funciona? Doncs teniu, els boscos donen 3 punts per bosc, el desert 4 punts per bosc, a les muntanyes... Bueno, o la neu, ara no ho sé, això són muntanyes, crec, 5 punts per això i 6 per la neu. Són els més, són els menys habituals, diguem. Llavors, heu d'escollir-ne un. Llavors, per exemple, jo aquí diria pedra, no? Perquè en tinc 3. Però les normes habituals del joc només puntua la zona més gran de pedra que tingui adjacent, sense comptar diagonals. Llavors, per exemple, ara tindria 2. Si jugueu amb els més petits o voleu fer unes normes més familiars, podeu comptar-les totes. Llavors, escolliu pedra i comptaríem també aquesta d'aquí. I el que podeu fer és barrejar, que els adults juguin amb... que les peces tinguin que estar contigües i que els nens, per exemple, puntuen totes. Això ja ho escolliu vosaltres. Llavors, en l'exemple normal del joc, això serien 2 caselles que em donarien 5 punts cada una. Llavors serien 10 punts. Si escollís bosc, també en tinc 2, però serien 3 punts per bosc. Llavors serien 6 punts només. Llavors anem a fer 10 punts. Anem a veure la boira. Doncs la boira escolliria bosc, perquè és la seva zona més gran, i té 4, no? Llavors 4 per 3 són 12 punts. Són bastants més punts. Llavors faríem 1, 2 i 10, doncs faríem fins aquí. 19 punts d'aquest jugador. Val. Llavors, la B i la C funcionen de la mateixa manera, però la B és amb materials. Si us fixeu, les cartes tenen també... Aquesta és de fusta. Vale? Llavors, anem a posar unes... O sigui, el terreny inicial no té cases. Per això, deixem agafar unes quantes, perquè veieu què vull dir. Per exemple... Imagineu-vos que ho he fet així. També podeu posar, mentre esteu jugant, també podeu posar les cartes a sobre d'altres que tingueu, si us interessa, val? Però bé, anem a fer així. Llavors, aquí tinc 3 casetes de fusta, veieu?
però aquesta d'aquí és una caseta de pedra. Aquesta no comptaria. I faríem el mateix. Diríem un tipus de terreny i guanyaríem tants punts per cada carta que tingui aquell terreny. Llavors, en aquest cas seria fusta, no? Pues serien 3 per 3, 9 punts. I l'últim és aquests símbols d'aquí. Les cartes també tenen aquests símbols. Llavors, aquest és el símbol de casa, és el símbol de decoració. Llavors, també n'hauríeu d'escollir un, el que us doni més punts, eh? Sabent que el que dona més punts són els ponts aquests. Però com que no en tinc cap, tinc tot cases, segurament aquí diria casa. Bueno, tinc un pont aquí. Però tinc dues cases juntes, segurament dues cases juntes. En aquest cas crec que són el mateix. Ah, no, les cases són 4 punts, serien 8 punts. Val? Llavors, la partida s'acabaria quan heu fet el recompte del tercer criteri, que és aquest. Val? És a dir, quan s'hagi acabat la tercera capa, llavors, puntuaríeu això, i abans d'acabar la partida, hi ha alguns monstres que no m'han sortit. Val? Deixeu-me que miri si n'hi ha algun. Per exemple, aquest d'aquí. Abans d'acabar la partida, els jugadors haurien de mirar si tenen algun monstre que també tingui aquest rellotge. Llavors, aquesta icona del rellotge el que està indicant és que al final de la partida guanyarem 2 punts per cada decoració d'aquest tipus que tingui. Llavors, en aquest cas, serien 2 punts extra per aquest jugador. I al contrari de quan puntuem els criteris ABC, aquestes cartes no tenen per què estar juntes. És a dir, comptarem totes les cartes que tinguin aquest símbol. Llavors, quants menys monstres d'aquests tingueu, millor. I ja està. Això és tot. Això ha estat Minecraft. Espero que us hagi agradat el joc. Això és tot. Si teniu algun dubte o comentari, el podeu deixar aquí a YouTube. I si us ha agradat aquest contingut, no oblideu donar-li el like i subscriure-us al canal. Fins ara!